Hola, què tal? Igual que l'altre dia vam repassar una mica de literatura catalana, avui repassarem la literatura castellana i el pròxim dia farem literatura universal. Bueno, comencem amb època medieval amb el llibre del Cantar del Mio Cid, que és anònim. A recordar, eh, acostumen a sortir preguntes de llibres anònims. Llibres anònims, recordem un altre exemple, el Lazarillo de Tormes. Ja el comentarem més endavant. El Cantar del Mio Cid narra les aventures de Rodrigo Ruiz Díaz de Víbar, que va ser un heroi de la Reconquesta. Recordem, Cantar del Mio Cid és un llibre anònim. Després, aquí veiem alguns més, però els passarem una mica. Llavors, novel·la de cavalleria al segle XV. Diria que és anònima. No l'he ficat. Potser és anònima, no ho sé. No... Bé, aquí millor no fer cas. No fer cas o buscar a Google. Però és que tinc dubtes, perquè algunes vegades he vist algunes coses i altres d'altres. Bé, en fi. Després, Fernando de las Rojas amb la Celestina. Important. Fernando de las Rojas amb la Celestina. Després ja passem al Renaixement i el primer autor el passarem. I després teníem amb Miguel de Cervantes, amb Don Quijote, novelas ejemplares, La Galatea i Los Baños de Argel. Són unes memòries de quan va ser captiu després de la batalla de Lepant. Va ser captiu, si no m'equivoco, va ser captiu a Turquia, Miguel de Cervantes. Allà, si no m'equivoco, va fer, a part d'aquest, crec que va fer algun altre llibre. No sé si La Galatea o Don Quijote, no estic segur, Bueno, a remarcar aquestes tres obres, de fet, un parell d'aquestes tres obres, jo en total he fet 2 oposicions, en total. I en una m'ha aparegut Don Quijote, que aquesta és molt fàcil, en l'altra aquí la vaig fallar jo, amb la Galatea. Jo vaig ficar que era, potser, a saber, el Si López de Vega o algun altre. Però, bueno, autor superimportant a tenir en compte. Després, si no m'equivoco, també una curiositat de Miguel de Cervantes, ara que me'n recordo, va parlar sobre el llibre Tirant-lo Blanc, que va dir en su género és el mejor libro. Aquesta remarcació que va fer Miguel de Cervantes sobre Tirant-lo Blanc, a tenir-la en compte. Després passem al Lazarillo de Tormes, que és una obra anònima. Per què és anònima? Perquè va ser de caire picoresc. I com tenia aquest caire sexual, l'autor va voler ser anònim. Després tenim Luis de Góngora amb Soledades. Recordo, Luis de Góngora amb Soledades. Important. Després tenim Lope de Vega, important, amb Fuenteovejuna, El mejor alcalde del rei, i hi havia una que ara no me'n recordo, que era aquí, El perro del hortelano. Tenia en compte El perro del hortelano. Tenia en compte aquestes coses de Lope de Vega. Tirso de Molina amb El burlador de Sevilla, i després tenim a Francisco de Quevedo, important, Francisco de Quevedo amb el llibre del Buscón. Recordo, Francisco de Quevedo amb el llibre del Buscón. Després tenim a Calderón de la Barca, important, amb El alcalde de Zalamea i La vida sueño. Calderón de la Barca, repeteixo, important, amb Alcalde de Zalamea i La vida sueño. Anem a passar una mica cap a baix. José de Espónceda amb La canción del pirata. Si no m'equivoco, eren un seguit de poemes. Si no m'equivoco. Però bueno, és igual, ens hem de memoritzar aquestes dades. Important. José de Espónceda amb La canción del pirata. José Zorrilla, important també, amb Don Juan Tenorio. José Zorrilla, important, amb Don Juan Tenorio. Julio Verne, un altre autor important, amb 20.000 llengües del viatge submarí. Julio Verne amb 20.000 llengües de viatge submarí. Gustavo Adolfo Bécquer, jo no l'he tingut perquè de moment porto un parell d'oposicions, però he vist que ha caigut alguna que altra oposició, per tant, important, Gustavo Adolfo Bécquer amb rimes i llegendes. Gustavo Adolfo Bécquer amb rimes i llegendes.
José Echegaray, Premi Nobel, amb llibre com El Gran Galeoto. José Echegaray, El Gran Galeoto. Després tenim Benito Pérez Galdós, important, amb Fortunata i Jacinta. Benito Pérez Galdós, important, amb Fortunata i Jacinta. Després tenim Leopoldo Alas amb La Regenta. Leopoldo Alas amb La Regenta. Després tenim a Vicente Blasco Ibáñez, amb llibres com La Carraca i Canyes i Barro. Després un altre important, Jacinto Benavente, Premi Nobel, amb Els interessos creats. Jacinto Benavente amb Premi Nobel i Els interessos creats com a llibre. Després passem a la generació del 98. Remarcaré unes quantes vegades els autors de la generació del 98 perquè hi ha moltes vegades que apareix la pregunta de qui d'aquests no va ser autor de la generació del 98 o quin d'aquests va ser autor de la generació del 27 i són autors que normalment els acostumen a barrejar. Per tant, generació del 98. Antonio Machado, Pío Baroja, Miguel Unamuno, Valle Inclán, Juan Ramón Jiménez i José Ortega y Gasset. Generació del 98, repeteixo. Antonio Machado, Pío Baroja, Miguel Unamuno, Valle Inclán, Juan Ramón Jiménez o José Ortega y Gasset. Repeteixo. Generació del 98. Antonio Machado, Pío Baroja, Miguel Unamuno, Valle Inclán, Juan Ramón Jiménez i José Ortega y Gasset. Repeteixo una altra vegada. Generació del 98. Antonio Machado, Pío Baroja, Miguel Unamuno, Valle Inclán, Juan Ramón Jiménez i José Ortega y Gasset. Anem a comentar quines obres tenen. Ara faré la generació del 27 i després comentem les obres individualment, val? Federico García Lorca. Generació del 27. Federico García Lorca, Vicente Alexandre, Rafael Alberti, Miguel Hernández, Gabriel Celaya. Generació del 27. Federico García Lorca, Vicente Alexandre, Rafael Alberti, Miguel Hernández, Gabriel Celaya. Repeteixo, generació del 27, també coneguda com a generació de plata, amb Federico García Lorca, Vicente Alexandre, Rafael Alberti, Miguel Hernández, Gabriel Celaya. Generació del 27, també anomenada generació de plata, amb Federico García Lorca, Vicente Alexandre, Rafael Alberti, Miguel Hernández i Gabriel Celaya. Vale. Comentaré ara els llibres de cadascú. En aquest cas començo per la generació del 98. D'Antonio Machado tenim de llibres Campos de Castilla y Soledades. Antonio Machado, Campos de Castilla y Soledades. De Pío Baroja tenim La Busca y El Árbol de la Ciencia. De Pío Baroja, La Busca y El Árbol de la Ciencia. De Miquel Unamuno tenim La Niebla, Miquel Unamuno, La Niebla. De Valle Inclán tenim Tirano Banderas, Luces de Bohemia, que és la primera obra de teatre esperpèntica, o sigui, una caricatura, i Dios, Patria i Rei. Recordo, Valle Inclán, Tirano Banderas, Luces de Bohemia, que és l'obra esperpèntica, i Dios, Patria i Rei. Després tenim a Juan Ramón Jiménez, Premi Nobel de Literatura, i té llibres com Platero y yo y Diario de un poeta recién casado. Recordo, Juan Antonio Jiménez, Premi Nobel de Literatura, amb llibres de Platero y yo i Diario de un poeta recién casado. Després tenim a José Ortega y Gasset, un filòsof amb llibre La rebelión de las masas. José Ortega y Gasset, filòsof amb llibre La rebelión de las masas. Vale, comentada la generació del 98, comentarem ara la generació del 27, anomenada també generació de plata. A la generació del 27 tenim a Federico García Lorca, que és de Granada i va ser assassinat durant la Guerra Civil. Important. Va ser, al principi de la Guerra Civil, de fet. I de llibres a destacar, Bodas de Sangre, La Yerma, La Casa de Bernarda Alba, Romancero Gitano i Poeta en Nueva York. De Federico García Lorca, repeteixo, tenim Bodas de Sangre, Yerma, La Casa de Bernarda Alba, Romancero Gitano i Poeta en Nueva York. De Vicente Alexandre és un Premi Nobel de Literatura. Llibre a destacar, La destrucción o el amor. Vicente Alexandre, Premi Nobel de Literatura amb La destrucción o el amor. Rafael Alberti, llibre a destacar, Marinero en la tierra.
Rafael Alberti, com a llibre a destacar, Marinero en la Tierra. Miguel Hernández va morir a la presó de Orihuela. Llibres Las nanas de la cebolla y El rayo que no cesa. Miguel Hernández, que va morir a la presó de Orihuela, Las nanas de la cebolla i El rayo que no cesa. Gabriel Celaya va ser un reconegut poeta de la generació del 27. Vale, passat a la generació del 27, anem a l'actual època, que és l'època contemporània. Nosaltres ara mateix, si surt la típica pregunta de en quina època estem, època moderna, contemporània, antiga, nosaltres recordem, estem a l'època moderna. I hi va haver molta gent que a una oposició sembla molt fàcil, però hi va haver molta gent que ho va fallar i és molt fàcil, és molt fàcil, estem a l'època contemporània, fin. Vale. Del 1901 al 1982 tenim a Ramon Sender, que utilitzava el pseudònim de Teresi Moix en llibres Requiem por un campesino español. Ramon Sender, Requiem por un campesino espanyol, i recordem el pseudònim de Terenci Moix. Tenim a Camilo José Cela, que va ser Premi Nobel de Literatura, amb llibres de la família de Pascual Duarte, La Colmena. Camilo José Cela, Premi Nobel de Literatura, amb llibres de la família Pascual Duarte i La Colmena. Després tenim Miquel Delibes, que va fer Realitat Social, que és un moviment postfranquista, amb Miguel Delibes, recordo, 5 horas con Mario, Los santos inocentes, El príncipe destronado y La sombra del ciprés es alargada. Recordo, Miquel Delibes, important autor, 5 horas con Mario, Los santos inocentes, El príncipe destronado i La sombra del ciprés es alargada. Després ara veurem un seguit d'autors, tots estan vius menys un que malauradament va morir fa poquet, i res, descansi en pau, i no vull parlar gaire perquè no vull ficar-me en temes de defuncions per respecte, perquè és un canal públic, i res, anem a seguir. Diré després qui és el que va morir a l'estiu, però bueno, sota el més absolut dels respectes. Tenim Eduardo Mendoza amb la ciutat de los prodigios. Important, Eduardo Mendoza amb la ciutat de los prodigios. Després tenim a Juan Marsé amb Últimas tardes con Teresa. Recordo, Juan Marsé amb Últimas tardes con Teresa. Després tenim a Arturo Pérez Reverte amb El maestro de la esgrima, La tabla de Flandes i El capitán a la triste. Arturo Pérez Reverte amb El maestro de esgrima, La tabla de Flandes i El capitán a la triste. Després tenim Antonio Muñoz Molina amb llibres de El invierno en Lisboa i Plenurio. Antonio Muñoz Molina amb El invierno en Lisboa i Plenurio. Després tenim Ildefonso Falcones, igual que són importants tots. Val, doncs Ildefonso Falcones, important també, amb la Catedral del Mar, sobretot, La mano de Fátima també és important, i Herederos a la Tierra. Recordo Ildefonso Falcones amb la Catedral del Mar, La mano de Fátima i Los herederos de la Tierra. Després tenim a Almudena Grandes amb El corazón helado i Las edades de Lulú. Almudena Grandes, important, amb El corazón helado i Las edades de Lulú. Després tenim a Javier Cercas amb Soldados de Salamia. Però me sona de més coses, a veure, Javier Cercas, un segon, perquè... Val, no, res. Val, pues María Dueñas amb El tiempo de costuras, entre costuras, perdó. María Dueñas amb El tiempo entre costuras, i després la persona que per desgràcia aquest estiu va morir, Carlos Ruiz Zafón amb La sombra del viento. Descansi en pau. I res, això són els llibres de literatura castellana. Pròxim dia farem literatura universal, espero que us serveixi aquest vídeo per estudiar, a mi me servirà, i molta sort per les opos, molta força.